el poder per la força. L'Audiència Nacional acredita la petició dels representants legals de la manresana Flor Cirera de reobrir la causa de justícia universal que investigava la mort violenta d'aquesta comparant i altres 8 espanyols de Ruanda. El 2008, el jutge de l'Audiència Nacional, Fernando Andreu, va presentar la cúpula política militar de Ruanda i va dictar 40 ordres d'arrest internacional per crims de genocidi. Una de les coses fonamentals que demanem en el nostre recurs d'emparament davant del Tribunal Constitucional, estimen el procediment, és a dir, que serviria per rescabalar novament tot de Ruanda, però tot plegat va fer un pas enrere arran de la reforma legal impulsada el 2014 pel PP en relació a la justícia universal que havia provocat l'arxiu del cas. Ara, però, s'ha obert la porta a continuar investigant-lo. El jutjat central d'instrucció número 4 ha de considerar si sol·licita l'extradició activa d'un dels principals encausats, el general Kayum Baniamwassa, a més d'altres peticions de l'acusació. I el que estem esperant en aquest moment és, un cop ja s'ha emès aquesta resolució de la sala penal de l'Audiència Nacional, hem presentat escrit davant del jutge Andreu, que ja ha rebut la causa, perquè faci aquestes consideracions. I per tant, què demanem concretament, o què hem demanat concretament, que és l'últim escrit que hem presentat? Primera cosa, tornar a sol·licitar l'extradició activa que ja està acordada pel govern i pel mateix jutge, per tant l'extradició activa del general Kayum Baniamwassa a Sud-àfrica. Segona cosa, que es reemetin les ordres d'arrest internacional contra les 29 persones que apareixen com directa o indirectament implicades en delictes de terrorisme i que es consideri que els delictes de genocidi, crims de guerra i crims contra la humanitat siguin considerats tècnicament com connexos amb aquests delictes de terrorisme. Des del principi a la causa hi són personats no només la família de la Flor Cirera, sinó també l'Ajuntament de Manresa. Jo crec que és especialment rellevant que no només la família, sinó en aquest cas una institució que representa a tot el poble de Manresa, estigui no només present, sinó impulsant aquesta causa de justícia. Per fer una miqueta d'història, almenys per recordar-ho, això que estem dient, l'Ajuntament de Manresa està present i compareguda com a part actora en el procediment des de l'any 2005, de forma continuada i sostinguda. Per tant, ja fa 12 anys que l'Ajuntament de Manresa, conjuntament amb la família de la Flor Cirera, doncs impulsa aquesta acció de justícia. Això coincideix amb el fet que el Tribunal Suprem d'Apel·lació Sud-africà ha suspès la decisió del govern de Pretòria de concedir l'estatut de refugiat a l'exgeneral ruandès Kayum Baniamwassa. Nyamwassa, que també és reclamat per França i Ruanda, va participar en la relació d'atacs contra la població civil, en desaparicions forçades i crims contra el dret internacional. Entre les seves suposades víctimes s'hi troben, a més de la Flor Cirera, el missioner Joaquim Vallmajor i els també membres de l'ONG Metges del Món, Manuel Madrazo i Lluís Baltueña.